els principals cors hi fossin representats, i en aquest sentit nosaltres, el Cor de Cambra de Granollers, afrontem la responsabilitat d'haver de fer de cor pilot i, per tant, cantar tots els corals de l'obra, que en són pràcticament 20. I després hi ha 2 cors més d'aquí de la ciutat, la Coral Polifònica, que dirigeix l'Agustí Vidal, el Cor Jove Nostre Amics de la Unió, que dirigeix el David Gómez, i també la Coral Albada. El que passa és que ells s'hi han incorporat com a participants, com a grup participatiu. A partir d'aquí també volíem un cor que representés la feina coral que s'està fent a la comarca, i aquí ens vam posar en contacte amb l'Emilio de la Linde, un bon amic i un gran músic, que immediatament van dir que sí, que els interessava el projecte, i llavors la Coral de Cardedeu també estarà amb nosaltres. I a part, volem donar també l'oportunitat a gent que potser no és tan propera al cant coral o que ha format part d'alguna coral però que actualment no és tan actiu, perquè també s'hi puguin sumar. I aquí neix la idea del cor participatiu format per persones individuals que no pertanyen a cap coral formada. Ben plantats! No podeu estar parlant, estic donant el to. Fort amb alt, a la F, fins al final. Concentrats? Formo part del Cor Jove ja fa un temps. No és el primer projecte que fem acompanyats d'altres cors de l'escola, i crec que aquest projecte, tot i que tot just l'estem començant, pot ser molt interessant i pot quedar molt xulo el resultat. Tot depèn de com ens hi posem ara, en sèrio. Jo formo part del Cor Jove, d'Amics de la Unió, i diguem-ne que dins el Messies de Händel, el Cor Jove està en el grup B, que és el que només canta una part, o sigui, unes quantes cançons. I ara tot just comencem a treballar-lo i té pinta de ser un projecte molt bonic. La primera vegada que vaig sentir la primera cançó que vam cantar, o sigui, que vaig cantar amb ells, a veus, em va semblar espectacular. Vaig pensar, que maco, tan joves i que sàpiguen fer tantes coses. Llavors, m'està agradant bastant. I bueno, per això és un projecte que particularment em fa molta gràcia de fer, perquè bé, hem fet altres projectes com Mar i Cel o moltes altres coses que hem fet amb el cor, i són projectes que realment jo m'ho passo molt bé. I en quant a nivell musical, doncs és una cosa que el Messies requereix molt esforç per part de coral, són moltes hores que hem d'emprar i tot això, però jo sé que és un projecte que és molt guai, perquè tots els projectes que hem fet amb la coral i això sempre han sortit molt bé, i tinc moltes ganes de fer-ho, estic molt entusiasmat. Home, els principals protagonistes per mi d'aquesta història, evidentment, són el Cor de Cambra, i un dels membres, esclar, el tenim aquí, que és la Clara, que és la meva filla gran, i després, evidentment, el Cor Jove del David, que un membre és l'Eduard, que és l'altre meu fill. Ells també estan molt involucrats amb el tema. Bueno, la Clara ja fa dies que canta, no? Sí, jo ja ho he viscut, de moment, ja ho tinc... Bueno, ens foten molta canya. Bé, jo soc la Clara Garrido i estic en el Cor de Cambra de Granollers, que és el cor pilot d'aquest projecte del Messies, i bé, ja fa dies que estem assajant i cada cop veig
veig que això és real, que existeix. Al principi deia, ostres, com serà això, i ara cada cop li veig més cara i ulls. La veritat és que penso que serà una experiència molt xula, perquè apropa la música clàssica a un públic més de totes les edats, com és aquest projecte, i bé, jo particularment només coneixia el típic l'Al·leluia de Händel, i ara estic ja coneixent totes les peces, i la veritat és que sona molt bé i crec que quedarà molt xulo, una producció espectacular. És l'oportunitat de cantar una de les grans obres del repertori clàssic. Händel, no sé, el Messies, tothom canta. Al·leluia, no? És un hit. El treball que fem ara és per cordes, fem lectura de tots els números, les cordes per separat, i després anem juntant diferents números, tot el cor. Bé, aquest projecte, nosaltres som el cor pilot, el cor de Cambra de Granollers, i ens ajuntarem amb altres cors de la comarca, crec. No sé si serem en total potser unes 150 o 200 persones cantant l'obra. Serà una obra, jo crec, una mica impressionant per tots, ja per l'obra i també per tota la gent que ens ajuntarem cantant. Cantar amb un grup tan gran és una mica impressionant. T'impressiona i et dona també força per cantar amb més ganes i amb més il·lusió també. Nosaltres som les contrals. És una veu intermitja i potser és una veu que no té tanta força com uns baixos o com unes sopranos, que són veus extremes. Les veus mitges sempre estan per allà fent l'harmonia i que omplen molt la música, però no es noten tant, no? Són veus més discretes, potser. I llavors ara estem treballant per veus, cada grup, i després és quan ens ajuntem. A vegades fem les dones juntes i després tot el grup. I ara estem fent això, el cor pilot, i després vindrà la part d'ajuntar-ho amb la resta de cor. Doncs hola, jo soc el Miguel, jo pertany a les veus de la veu del tenor i estem treballant per separat per el motiu perquè guanyem més temps. Aquest tema del Messies, hi ha vegades que els tenors tenim protagonisme en peces de més força, perquè és una veu que porta molt de... O sigui, harmònicament és la que dona molts cops la tonalitat i sobre la base del que fan els baixos nosaltres podem construir una mica de melodia, tot i que no som la veu més aguda, que és la de soprano.
fareu molt avant. Sí? Ho juntem directament a un per E. If he. Us trobeu? Un. I... Ens hem ajuntat amb els baixos. Ajuntem tota la veu de nois i amb això a nosaltres els tenors ens ajuda perquè tens la base harmònica que et donen els baixos i agafes ja referències per les entrades, perquè costa molt, sobretot quan mescles diverses veus, saber el moment exacte que has d'entrar i no sortir de temps. I això a vegades quan assages tu sol, la veu sola es perd una mica, costa agafar referències, i l'ajuntar amb una segona veu, que en aquest cas amb els baixos, ens ajuda a treballar això, les entrades i els temps, a quin bon lloc has d'entrar. Entren les sopranos i després repeteixen pràcticament el mateix els baixos. No l'han fet a cara. Hi ha una lletra? Estem ara ensaiant en la Coral Cardedeu, el Messies. Avui fent assaig parcial, vull dir que sopranos i altos estem ensaiant aquí, tenors i bajos en una altra sala, per anar una mica més ràpid. Segons que números del Messies, com aquest que estem fent, que és el Lament, que és el final del Messies, hi ha molt de contrapunt i és una mica complicat per treballar en les veus per les quatre juntes. Entonces hem decidit de separar y ser más ligero también el trabajo. Insisto, siempre que aparezcan las negras ligadas al corseo, negra en punto, ¿lo metéis? Es con un pequeño acento. Intentando cantar tenuto, no creo que lo pida, ¿eh? En aquest projecte del Messies, el que més m'agrada és poder cantar una obra que sempre he escoltat i que em semblava que per mi seria molt difícil de fer. I m'agrada molt cantar-la, a més, amb altres corals que participem en aquest projecte. El que estem fent ara amb aquesta obra és anar repassant per parts les parts que la nostra coral cantarà en aquest concert conjunt. I fem una visió i un estudi de cada peça a nivell individual, i en els assajos el que fem és posar-ho en comú i aprendre. Soc cantant amateur, m'agrada estudiar cant i cantar amb la Coral de Cardedeu. M'agrada participar amb la coral perquè és una cosa que fem conjunta i també per això és interessant molt el Messies, o sigui, el projecte aquest del Messies, perquè no només cantem nosaltres com a coral amateur, sinó que a més estem en una coral professional dins d'un escenari com és l'Auditori de Granollers. El director ha plantejat, diguem-ne, tres nivells
Per una banda, el Messies és una obra que és molt complexa i és una obra que per una coral, per exemple, una coral com la Polifònica, doncs té bastants números que serien molt difícils de poder-hi participar, i aleshores el director va adoptar, diguem-ne, una recepta que és la que es fa servir en general, i és la d'un cor, diguem-ne, un cor entre cometes, diguem-ne, de primer nivell, encara que no professional, però sí de primer nivell, que seria un cor estable, que cantaria totes les peces, i llavors, doncs, l'afegit, del qual formem part la Polifònica, on ens afegiríem a tots els números en els que, pel nostre nivell, hi podem participar-hi, però, a més, en tots els números que precisament necessiten de més gent. Com a excel·lent peça barroca que és, doncs hi ha molts moments, que són precisament els moments de més dificultat, en els que fins i tot no seria prudent tenir una massa coral important perquè s'acabarien no entenent res. Llavors, en aquestes peces més difícils, precisament el que necessiten, com repeteixo, com tota la música barroca, és cors relativament petits, perquè és quan queda tot més clar, quan les articulacions quedaran més ben marcades, etc. Avui hem vingut aquí a Cardedeu, amb aquesta magnífica sala, a fer el primer assaig conjunt amb la coral d'aquí a Cardedeu. El projecte crec que és molt ambiciós. Espero que el resultat sigui tan bo com ens esperem. Ara, en aquests moments, és una mica impressiona, perquè tenim un repte important pel davant, però estem treballant de valent i sortirà bé. A veure, el Messies, jo la veritat és que no la coneixia sencera, l'obra, perquè és una obra que, clar, es coneix molt el tema estrella de l'Al·leluia, però poc més, no? És una obra molt llarga i que poques vegades tens l'oportunitat d'escoltar-la sencera o de viure-la sencera o treballar-la sencera. I amb aquest projecte es pot fer això, tens l'oportunitat durant molts mesos d'anar desgranant tema per tema, d'anar trobant-li un sentit, inclús, al conjunt de l'obra del Messies. Bé, estic nerviosa i alhora no. Nerviosa perquè és més important, però alhora no perquè com que hi ha més gent cantant amb tu, doncs quanta més gent, menys es nota si t'equivoques, no? Llavors, però clar, sempre has d'anar ben preparat i això em posa bastant nerviosa. Una obra magnífica, una obra d'aquelles per disfrutar-hi, i disfrutaran la gent que hi hem cantat, però disfrutarà molt també amb tota seguretat el públic, i bé, l'única cosa que podem dir és que després d'aquests mesos de treballar-ho, el que esperem és que el resultat sigui un bon resultat, vaja, una versió d'aquelles que permeti als assistents disfrutar d'aquesta peça tan magnífica. Fent-ho aquí a Granollers, a l'auditori, amb l'orquestra, és molt interessant de fer. Una oportunitat com aquesta les tenim poques vegades, doncs les hem d'aprofitar. I poder compartir aquest escenari i aquestes cançons amb cors professionals, a més que entre tots omplirem completament l'auditori, no sé si quedarà espai per la gent, quasi. Bé, doncs ara diríem que estem esperant una mica ja el moment clau, que serà la primera trobada que tindrem amb el director que hem convidat per fer aquesta producció, que és l'Àlvaro Albiach, un reconegut director de les Terres Valencianes, que
actua per tot Espanya amb molta regularitat. I bé, en aquest assaig diríem que es veurà una mica les primeres idees de com serà aquest Messies. Nosaltres l'hem estat treballant, com deia abans, per separat. Tenim 2 assajos previs per ajuntar-ho nosaltres internament i dimecres això, amb el pianista correpetidor, que és el Josep Buforn, doncs això, amb l'Àlvaro Albiach farem una primera llegida de tots 20 corals i començarem a veure quin aire, quins tempos, quina és la seva idea de l'obra i es començarà a dibuixar el que després la setmana que ve la gent podrà veure al Teatre Auditori amb aquestes 2 sessions de dissabte i diumenge. Les 200.000 vegades que diem Al·leluia, hem d'intentar que cada vegada, sí que és molt difícil això, aportin una cosa nova.